Els orígens, la vila primigènia. Allunyada de les aglomeracions, la ruta que presentem s'articula a l'entorn de l'antiga vila de les Corts, origen de l'actual districte. Proposem punts força concorreguts, com ara l'illa, un complex comercial creat pels arquitectes Rafael Moneo i Manuel Solà Morales i guanyador del Premi Fat d'Arquitectura l'any 1994. En un dels seus accessos podrem admirar un escultòric rellotge de Xavier Mariscal d'inspiració de l'Iniana. Per accentuar els contrastos del barri, ens aturem en indrets com la masia de Can Rosés, construïda l'any 1716, damunt les runes de l'antic mà segregat a partir de la Guerra de Successió. Actualment és una biblioteca. Visitarem alguns indrets emblemàtics, com ara el passatge de Tovella, format per un conjunt de cases unifamiliars construïdes a partir de 1925 i que sorprenen per la seva unitat estilística amb patis interiors i jardins davanters que confereixen al conjunt un aspecte d'urbanització a l'anglesa. Al seu costat hi ha l'Ateneu de Fabricació Digital de les Corts, inspirat en el concepte del Fab Lab americà, el primer del món de gestió totalment pública, un gran laboratori de creació ubicat en un antic espai industrial recuperat per als ciutadans i nascut amb un esperit innovador i de foment de la creativitat. Al pas del temps, ha esborrat el rastre d'espais remarcables, com l'antic camp de futbol de les Corts, seu del Futbol Club Barcelona, construït als terrenys d'una finca agrícola coneguda amb el nom de Can Guerra. Al cor de l'antiga vila, visitem la reposada i amable plaça de la Concòrdia, on hi trobem l'església del Remei i el centre cívic Can Deu, un dels espais més importants del districte pel que fa a l'activitat social i cultural. Des d'allà, la plaça de Can Comas és a tocar, on podrem admirar la seu del districte i conèixer Pau Farinetes, el cursenc més carismàtic. Aquesta és una ruta de contrastos atès que inclou edificis que són un referent de la nova arquitectura com el Roca Barcelona Gallery del prestigiós estudi de Carlos Ferreter o les imponents Torres Strait de Josep Antoni Coderc, que van mereixer una menció especial l'any 1968, de nou als Premis FAT.